abans per ordre moltes necessitats de nou, novament, i sisplau li demano a la directora general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, la senyora Esther Franquesa, que s'acosti també al faristol per adreçar-se unes paraules. Bon vespre a tothom, president del Consell, delegat territorial, diputats, autors, escriptors, senyores i senyors, com ha dit el guanyador, avui, aquest vespre, estem fent la festa de la literatura. Els Premis Roc Boronat, sense cap mena de dubte, són una gran festa de la literatura i de la cultura que té la llengua del país com a matèria primera en què està feta. És una festa, a més, ja ho hem vist, ja ho sabeu, i estem contents que sigui així, una festa de llarga trajectòria i, evidentment, com a directora general de Política Lingüística, a més, a mi em fa feliç, perquè és una molt bona manera, una manera excel·lent, una estratègia excel·lent de promoure la mateixa llengua amb què aquesta literatura està feta, està escrita, està pensada i construïda. El català, evidentment, és la llengua, el català és la matèria constituent d'aquests 21 anys de Roc Boronat. Vosaltres animeu a fer literatura i ho feu molt bé, ho feu de manera excel·lent. Només cal veure el grau de qualitat dels guanyadors, el nombre de participants, veure la presentació dels participants en les dues modalitats. El Roc Boronat, sense cap mena de dubte, fa agafar ganes d'escriure. I una cosa bona també, a l'altra banda, és que fa agafar ganes de llegir. Les dues coses van juntes i han d'anar juntes. Fan agafar ganes de crear i d'endinsar-te en noves lectures, en català. 69 obres en una modalitat, 7 en la primera, 76 obres s'han presentat enguany, són moltes obres, i escrites, com deia, expressades en la llengua del país. Vosaltres sabeu que expressem el que sentim, el que vivim, realitzem actes socials com el que avui mateix hem fet, exposem les opinions, ordenem el món i el podem construir i ens organitzem el saber a través d'una llengua. Ens relacionem i ens sentim part del món en què vivim gràcies també a la llengua mateixa i sovint amb més d'una llengua com és natural, perquè les llengües no són mai excloents, sinó que sempre sumen. A més de connectar-nos amb la gent, ens connecta amb l'entorn social, amb el nostre grup més proper i amb el nostre grup gran. Avui, aquest vespre, la llengua també és protagonista. I em satisfà ser novament, he vingut a algunes edicions d'aquesta vetllada, em satisfà ser novament avui en aquesta nova edició, la 21a edició, amb vosaltres i amb tots els que us heu presentat els premis. Demostreu que sou molts els que sou capaços d'escriure en català amb una creativitat i amb una qualitat molt alta. Sense por, com deia també el guanyador, i sense restriccions. 76 títols presentats són moltes persones escrivint, moltes persones dedicades a construir uns textos ben fets de novel·la, de poesia, de prosa, novel·les breus, textos trebats, pensats, per ser llegits, insisteixo, amb l'altra banda de la moneda, per ser llegits. I per això un premi com el que avui lliurem, els Premis Roc Boronat, honoren també la nostra llengua, aquesta llengua que a vegades imaginem que és petita i que no és pas tan petita, és la novena a Europa, la 75a al món, en un món on s'hi parlen 7.000 llengües. Per tant, sentim-nos orgullosos d'aquesta llengua, sapiguem que, evidentment, té una sòlida i una llarga tradició literària i també una vitalitat literària com avui la mostrem. La llengua ens singularitza a les cultures, ens fa ser també, i llengua i literatura són sempre entrellaçades. En els Premis Roc Boronat, llengua, catalana i literatura són inseparables. Organitzacions com l'ONCE, capaces d'organitzar vetllades i tot el que suposa per a l'organització per arribar a la vetllada final d'avui, actes com el que avui hem viscut, són, sens dubte, un orgull de país. Ho dic molt convençuda, la ONCE, el que fa cada dia, i el que fa amb la cultura i la literatura, i el que fa amb les persones, són realment, és un orgull de país. 21 anys fent que la cultura entri a les cases, que enforteixi, a més, la llengua del país i fent-la propera a tothom.
Feu que escriptors novells s'hi engresquin, que s'engresquin a trobar un estímul per començar a escriure i per fer-se un lloc en la literatura, i també feu que escriptors que ja estan consolidats guanyin aquest premi i amb això consolidin també els premis Roc Boronat. Situeu la literatura en català a la vida de moltes persones. Uns premis que són atorgats per l'ONCE, perquè amb els premis dieu clarament, i aquesta potser és el gran encert dels premis, amb els premis dieu clarament que la cultura és i ha de ser per a tothom, sense pors i sense restriccions. Crec que això és el més important. La cultura és per a tothom, en igualtat de condicions, encara que siguem diferents. I l'ONCE facilita que els grans textos literaris, ho sabeu, siguin a l'abast de tothom que vulgui llegir-los, que vulgui endinsar-se. Sabem que podem llegir amb els ulls, que podem llegir amb les orelles i que podem també llegir amb les mans, sense que el sistema d'accés barri el pas a la cultura o a la formació o a la informació, com ens deia molt clarament Coia Valls, que avui també ha estat reconeguda per la seva llarga i excel·lent trajectòria vital i professional. No hi ha frens si no els posem nosaltres per a la creació ni per a la lectura. Durant molts anys feu aquesta gran feina d'acostar la cultura a tothom i de reconèixer a la cultura la centralitat que ha de tenir en tota societat. És la millor manera de viure sabent que estem units per aquests llaços que es traven gràcies sobretot a l'entorn cultural. En nom del govern us dono l'enhorabona a l'ONCE per haver-la organitzat. Dono l'enhorabona també a tots els que heu optat al premi. Sou molts els que ho heu fet i, per descomptat, dono l'enhorabona als que n'heu estat guanyadors. Enhorabona, Rafael Vallbona, veig fos de primera fila, pels teus bons dies, que van començar amb una mica de penombra, però que al final té un títol bonic de bons dies, el primer també m'agradava. Un autor, com deia, de prestigi, que es consolida encara més i que consolida també els premis a Roc Boronat. Enhorabona, Mercè Guiu, enhorabona pel millor de cada vida, també amb aquest títol que, abocant amb l'altre, tots dos guanyadors, heu posat un nom que a mi em fa pensar en la felicitat. I jo crec que això és el que busca la cultura, és el que busca també la literatura, fer-nos més lliures, fer-nos més tolerants, fer-nos més oberts i, per tant, fer-nos més feliços. Aquesta és la finalitat de la cultura i també de la literatura. Enhorabona també a Coia Valls per aquest reconeixement merescut, evidentment per la gran feina que heu estat fent, per a tots els llibres que heu volgut escriure, per aquest llibre que aquí avui, a més, se situa encara d'una manera més emblemàtica i que obre també la llum a les persones que potser no la tenen. Tots els que heu guanyat, tots els que escriviu. Gràcies també a l'editorial, no me la volia pas deixar, sense les editorials els lectors ens quedaríem sense poder llegir, són una baula imprescindible perquè hi puguem accedir. Gràcies a Amsterdam, d'Ara Llibres, per oferir-nos aquesta novel·la breu guanyadora que aviat tindrem a les nostres mans. Hem pogut llegir també la guanyadora de l'any passat i, per tant, això també s'ha de reconèixer en una nit com la d'avui. Tots, inclosos, evidentment, els editors, els escriptors, sou ambaixadors de la llengua, ajudeu a la construcció nacional, jo crec que això va junt amb la creació de la vostra obra, en un imaginari col·lectiu que tots compartim. Us felicito i jo, a més, us admiro pel coratge que teniu d'escriure. La veritat és que us envejo una mica, a mi m'agradaria també posar-m'hi algun dia, però no en sóc pas capaç, i sobretot us admiro per aquesta manera de fer que aconseguim que després nosaltres us puguem llegir. Per molts anys el fem, per molts anys doneu, com deia, a la cultura la centralitat que mereix per viure plenament a la societat i perquè sigui una societat cohesionada. És, sens dubte, una organització d'excel·lència que ajuda a superar les restriccions amb què les persones topen per circumstàncies que, evidentment, no han triat, i per viure en la societat, per fer que la societat sigui cada vegada més igual i que les condicions en què vivim ens uneixin a tots per tenir els mateixos drets, encara que siguem diferents.
Gràcies perquè ajudeu a guanyar autonomia a moltes persones, a guanyar autonomia perquè s'integren a la societat. La veritat és que quan t'hi acostes de prop, si és que teniu aquesta sort, quan teniu t'hi acostes, veus que guanyen, sobretot, seguretat i il·lusió per viure i, per tant, són també més feliços. Enhorabona doncs a tots per aquesta nit, enhorabona als organitzadors dels premis, als que hi heu participat, al jurat, que me'l voldria pas deixar, als que hi heu llegit tantes hores per endavant, i la més gran felicitació als guanyadors. Fem avançar junts aquest país amb la literatura i amb la llengua amb què l'escrivim, l'escoltem o la llegim. Tant hi fa, que per molts anys escriviu i puguem llegir. Gràcies. Per la seva inestimable col·laboració en aquesta edició dels Premis Literaris d'Europa Coronat i perquè sempre, sempre ha estat i està al nostre costat. I ara, per finalitzar, és el torn de la música. Tornarem a escoltar Ignasi Terraza. L'any 2015 presentava l'espectacle Imaginant Miró, on la música del seu trio es combinava amb la pintura de Joan Miró tal com la veu Terraza, proposant-nos tot un exèrcit d'imaginació, tot un exercici, volem dir, d'imaginació. Potser també era un exèrcit, però és una imaginació. El 2005 fundava el seu segell discogràfic, Sweet Records, on es recull gran part de la seva activitat discogràfica des d'aleshores. Entre les seves darreres col·laboracions destaquen els concerts d'Ignasi Terraza i el pianista holandès, també Sec, Bert, Van den Brink, en tribut al gran mestre Pepe Montoliu, que es va presentar al Festival de Barcelona amb gran èxit. I aquí, al costat, a l'altell del hall de l'auditori, tenim el racó d'en Tete, una petita mostra del genial jazzman que inclou alguns dels seus objectes personals més estimats. Ara, precisament, Ignasi Terraza ens interpretarà els temes Body and Soul i Blues 42.